en nom de tot l'equip de Temps de Franja, volem agrair la concessió d'aquest premi al Govern d'Aragó, representat avui aquí pel conseller de Cultura i pel director general de Política Lingüística. Temps de Franja és possible gràcies a les associacions, com ha comentat el conseller, l'Institut d'Estudis del Baix Cinca, l'Associació Cultural del Matarranya, Iniciativa Cultural de la Franja i també la col·laboració de la Llitera i del Centre d'Estudis de la Ribagorça. Però, sobretot, és gràcies a les moltes persones que des del Pirineu aquí als ports han mantingut durant 21 anys la revista viva i nutritiva en el seu treball. Podem afirmar que Temps de Franja és, juntament amb la llengua, el nexe d'unió entre totes les nostres comarques. Tots els que fem, tots els que llegim Temps de Franja, sabem que el nostre català és bo per a tots els aspectes de la vida, sense excepció. És bo per a comunicar, per aprendre, per crear, per estimar. És una llengua tan bona com qualsevol altra, però a més és la nostra. Això ho sabien millor que ningú l'amic Carregalo i l'amic Pasqual, els companys amb qui tenim l'honor de compartir enguany este premi i que malauradament han marxat per la senda estreta bosc endins que havia en Desideri a l'encontre precisament d'en Desideri, de la Magda i de tants d'altres que van lluitar per la nostra cultura i per la nostra llengua. L'herència que ens han deixat José Antonio i Pasqual l'hem de seguir cultivant, que faigui bons fruits, fruita nova que seguisca nodrint-nos als aragonesos que compartim este idioma preciós que ve d'antic, com ha dit el president de la comarca, i ens configura com a persones i que dona nom a tot el paisatge, a tot el món que ens envolta. Si se perd la llengua, se perd una part molt important de lo que és el Matarranya i la Franja en general. No només ens hem de centrar en el patrimoni material i en el paisatge. La llengua és molt important perquè és fruit de totes les generacions de la gent que ha viscut aquí. Agraïm aquest reconeixement i esperem que la resta d'aragonesos aprenguen a estimar les nostres paraules, igual com nosaltres estimem les seues. Moltes gràcies. Familiars de Pasqual Vidal, José Antonio Carregalo, podeu pujar i després farem la foto de grup.